S'aprova per assentiment unànime. Aprovació inicial si s'escau del reglament de la Comissió Municipal de Festes. Bé, el que se du a debat, que l'altra vegada se va deixar damunt la taula, és el reglament de la Comissió de Festes. Jo no m'estendré massa perquè ja ho vaig fer l'altre plenari, que van explicar una mica el procés que havia sigut, que havia sofert aquest reglament. Nosaltres entenem que s'han fet les passes pertinents per poder tenir un reglament el més consensuat possible. El consens se va intentar cercar des de les forces polítiques, després se va dur a les comissions de festes i després ha estat a exposició pública durant 15 dies abans d'anar al plenari de maig, i aquest és el que duim a aprovació. Tampoc no en faré una lectura perquè també l'hem tingut fa 2 mesos que el tenim damunt la taula. Sí que voldríem matisar algunes coses que ara amb una altra lectura que creiem que han de quedar una mica més clares. Hi va haver una aportació a l'article 2 d'Unió Independent d'Artà, en el qual s'explicava, i no ha estat així recollit, que una de les funcions hauria de ser de vetllar per la disponibilitat pressupostària que hi havia i la liquidació del pressupost de festes de l'any anterior. Per tant, aquesta la incorporarem amb un redactat, en tot cas que sigui el cas, el tenim aquí i després podem acabar de consensuar, però això és el que havia quedat amb la Unió Independent d'Artà. Després hi havia una qüestió de matís. A l'article 5 ens agradaria incloure una qüestió d'un matís, que és en el segon paràgraf on diu la Comissió Municipal de Festes pot convocar una reunió extraordinària sense que la president la convoqui, sempre que algú demani i argumenti entrant una petició al registre d'entrada de l'Ajuntament. Clar, això seria un no acabar mai, si cada particular pot demanar una reunió de la Comissió de Festes. I el que plantejam és que el redactat sigui la Comissió Municipal de Festes pot convocar una reunió extraordinària sense que el president la convoqui, sempre que ho demani el manco un 25% dels assistents a la darrera reunió. Així el manco acotam una miqueta el fet de que sigui una cosa més operativa. Després, i aquí on hi havia un poquet el tema de debat, bé, si jo faig l'exposició després ja en tocat debatem. Hi havia l'article 8 que nosaltres a l'hora de redactar aquest reglament el que s'intentava és que totes les accions i totes les decisions que s'aprenguin a la Comissió de Festes siguin per màxim consens possible. I el màxim consens possible nosaltres entenem que s'aconsegueix debatent les coses, dedicant temps a les coses i intentant cercar punts d'acord. No ens basta un acord d'un 50% o un 51% perquè entenem que el debat és manco, no hi ha debat perquè una vegada tens el 51 s'ha acabat, sinó que nosaltres proposam que els acords surtin per consens o amb una majoria favorable d'un 80%. I en tot cas el que proposaríem és que en tot cas de que no sortigués per aquest 80%, la proposta final del programa de festes aprovada al manco amb el 80% de la Comissió de Festes hauria de ser assumida per regidor o regidor de torn de festes, o en tot cas, si aquest regidor no ho vol assumir, podrà ser duit a consulta popular. I això bàsicament és els punts d'encontre que nosaltres proposam. Bé, nosaltres res a dir de tot el que has explicat en el principi, de l'aportació que fèrem, de que demanin el 25% dels assistents una reunió, perquè és veritat que si no sempre hi hauria aquest tema, però bé, sí que és veritat que amb això del 80% no ens posam d'acord, i sobretot en la interpretació. Per tant, nosaltres hem discutit molt, però no arribem a un acord amb la interpretació que no ens ha resultat. Per tant, nosaltres no hi votarem a favor. I un exemple de l'argument que defensau no s'acomplirà avui en la seva aprovació, perquè per una majoria simple, que no arriben al 80%, tanmateix quedarà aprovat, que pensam que és com hauria de ser. Per tant, vull dir, cap problema i ja està. Joan? Bueno, ja he dit comissions informatives i avui més que mai
la Comissió Municipal de Festes crec que ha de ser una eina per ajudar a el que se diu això, festes, a l'Ajuntament d'Artà. I torno a repetir, ajudar a brinar les festes a l'Ajuntament d'Artà. Avui, més que mai, tenim supostos en els ho deuen haver dit, que a la darrera verbena de la colònia hi va haver moltes queixes, per una sèrie de motius. Això és el que jo vaig dir a les comissions informatives. Ajudar. Però teniu en compte una cosa, que si la cosa surt malament, no tindrà la culpa la comissió de festes. El que tindrà la culpa que les coses surtin malament serà l'Ajuntament. Poseu cura en aquestes coses. Poseu cura que les festes d'Artà siguin com sempre havien estat i han de ser l'enveja de tota la comarca d'Artà, de tota aquesta comarca, perquè per tot era una enveja i vull creure que segueix sent una enveja, ja m'estendré. Vots a favor? 7. En contra? Abstencions? 6. S'aprova. Aprovació, si escau, de la proposta de suport a la candidatura internacional de la tècnica constructiva tradicional de la pedra en sec com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Ja vam parlar i ho vam deixar pendent. Disculpeu. Pel proper plenari és una proposta que arriba del Consell de Mallorca, des de Patrimoni, i és una proposta que està ben redactada. Només dic que és una proposta multilateral perquè són diversos països, Grècia, Xipre, França, Espanya, que la presentam a nivell conjunt i que la coordina, aquesta candidatura la coordina el Ministeri d'Educació, Cultura i Esports a nivell de l'Estat i pel Govern Balear de les Illes Balears. El Consell de Mallorca és qui l'està impulsant. Dic que a Balears i a Mallorca concretament la pedra seca és part dels paisatges de la nostra serra, de les nostres muntanyes i del nostre entorn paisatgístic, i els coneixements i la tècnica necessaris per construir-ho i els oficis relacionats amb aquesta construcció, mantenimientos, són alguns d'aquests elements que fan tan valuós aquest patrimoni immaterial i per al qual se presenta aquesta candidatura, que també se presentarà a altres ajuntaments de Mallorca. Jaume, anem de prendre. Estem a favor i votarem a favor. Sí, nosaltres també votarem a favor. I el que sí hi ha que dir, que vista que tenim un parc natural, si es pogués, empenyar molt fort perquè se facin cursos, tal vegada millor subvencionats, perquè la gent pugui aprendre a fer marges, i també és una manera de crear lloc de feina. M'agrada la idea de votar a favor. Vots a favor? Unanimitat. Aprovació, si escau, de la proposta relativa a la demanda de més formació tendent a la capacitació de nous professionals per a ser destinats a reforçar les plantilles de la policia local dels municipis de les Illes Balears. Sí, una proposta que m'ha fet arribar a Felip, per si la volíem dur a plenari com així és. Des de Felip i des dels municipis se pensa, s'ha constatat que a les Illes Balears existeix una significativa manca de persones que reuneixen el requisit d'accés en els cossos de policia, i que aquesta mancança ve donada en gran mesura per la falta de realització de formació tendent a la capacitació o formació que ha de dur el govern de les Illes Balears. I per tant aquesta escassetat repercuteix negativament en els ajuntaments, ja que a vegades no poden cobrir adequadament les places vacants existents a les plantilles de policia local. Anant a l'extrem, aquesta situació podria posar en perill la seguretat ciutadana i la resta de funcions assignades a la policia local, especialment durant els mesos d'estiu, que és quan més
els hem de mestrar quan més massificació tenim. Per tot això, des de la FELIP i duit per l'equip de govern a plenari, se proposa i estan el govern balear a programar i realitzar en caràcter urgent cursos de capacitació de policia local, a l'efecte d'augmentar significativament l'oferta potencial de persones que puguin participar a les corresponents convocatòries efectuades per diversos ajuntaments amb l'objectiu de cobrir la demanda i les necessitats de les seves plantilles de policia local i remetre aquest acord, si se dona, a la Conselleria d'Hisenda, Administracions Públiques i a la pròpia FELIP. Hem de prendre tant? Partit Popular? Que no una proposta d'aquesta, i a més quan és per qualificar, per aprendre, per obrir més gent. Votarem a favor. Estem votant. Vots a favor. Unanimitat. Aprovació, si escau, de la moció que presenta l'equip de govern municipal de suport al desenvolupament, respecte i visibilització de la diversitat sexual i de gènere, fent palesa l'aprovació de la llei per a garantir els drets de lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals i per erradicar la LGTBI-fòbia. Bé, se va exposar en les comissions dins una societat allà on perquè sigui justa sense discriminacions i davant les dificultats reals que s'ha trobat tot aquest col·lectiu LGTBI, era necessari que s'aprovés des de diferents administracions i en aquest cas les Illes Balears. El Parlament va aprovar una llei en favor en aquest col·lectiu i per tant des d'aquest col·lectiu s'ha presentat aquesta moció en els diferents ajuntaments. Si vos pareix bé, jo el que faré serà llegir-vos els acords perquè quedi constància del que se demana. El ple de l'Ajuntament d'Artà adoptaria els següents acords. 1. Expressar el seu compromís de suport a la lluita de les associacions LGTBI en el marc de la política municipal, una tasca inclusiva i d'íntegre respecte als drets i les reivindicacions de les vostres associacions. 2. Manifestar el compromís de l'Ajuntament en el desenvolupament del que s'exposa a la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals i intersexuals, per erradicar l'homofòbia, transfòbia i bifòbia, construint un camí d'inclusivitat i de normalització per poder rebutjar en el municipi l'homofòbia, la transfòbia i la bifòbia. Donar suport i promoure pràctiques educatives formatives de sensibilització dins les àrees de l'Ajuntament i la resta d'entitats municipals. De la mateixa manera, dir que, com en altres temes, se faria feina transversalment dins les diferents àrees. Votarem a favor.